Avui sortirem per Santa Susana i Pineda de Mar amb la Mònica, el Carles, la Queralt, un amant dels animals, i l'Ot, una màquina dels esports. Quan el temps acompanya, com avui, fer una visita a la platja de Santa Susana és un gran pla. Ot, tu davant? No, jo el segon. Jo el tercer! Doncs tu davant, segon, tercer i jo l'última. Al Carles li ha tocat ser el capità d'aquesta banana gegant per votació popular. En aquests flotadors hi caben tots els membres de la família, sense importar-ne l'edat. És una forma segura i molt divertida de gaudir de la velocitat sobre l'aigua i acabar ben remullat. A més, a l'estació nàutica de Santa Susana podeu fer windsurf, anar amb catamarà, caiac o fer esquí nàutic. Benvinguts a Activ Natura. Avui farem una activitat que es diu Laser Combat. L'heu fet algun cop? No. No? Pues anem cap a dins, a vestir-vos. Agafeu-vos fort, família, que això és la guerra. Perfecte. Ja tenim l'Ot llest pel combat. Equip negre cap allà, equip verd per aquí. Vale, tu per allà, jo per allà. Vale, vinga, va. Sembla que avui la cosa va de nois contra noies. Aneu amb compte, Ot i Carles, que les noies són guerreres. La Mònica està mal. Aquest joc funciona a través de sensors làser. És innocu i totalment inofensiu, ja que no fa servir bales de cap tipus. Aquí els teniu, la família Rambo. I ara agafeu forces amb una bona paella casolana, soldats. I després l'hem rodejat. Perquè tu tot el rato em mataves a mi. Ha sigut molt xulo. Bona tarda, benvinguts a l'aula d'entorn rural de la Fundació Privada Marpí. I ara veurem els animals que tenim i farem un toca-toca. Són molt bons els ous, eh? Sí. Els mengeu? Sí. Sí? Sí, sí. I mengen gambes. També... Són del morrofí. Però secs, eh? Seques. La Queralt està encantada amb els seus nous amics. Es nota que és una enamorada dels animals. Visitar una granja amb els més petits és un pla perfecte per passar una estona divertida i al mateix temps aprendre a conèixer i a respectar els animals. Acabem el dia on l'hem començat, ben a prop de la platja, anant a l'hotel Aquamarina de Santa Susana, tot brindant per un dia perfecte.